Remansada 2016 es posa en marxa amb la reunió d'actors previ als assajos que començaran a finals de febrer. Una remansada recolzada pel poble, per la màxima autoritat de Montornès, amb un pare, un director escènic i més de 150 persones participant-hi com a actors o com a organitzadors. El pare de la criatura ens explica breument en què consisteix aquesta història. La remansada és un intent de tenir aquí a Montornès un gran musical històric. Un musical que expliqui la història del poble, però que pugui anar molt més enllà, que pugui ser assumit per tota la comarca, per tot el Gran Vallès, com un gran espectacle que expliqui com som i d'on venim. Portem ja 2 anys, en 2 anys hem partit de gairebé no saber on ens havíem ficat, el gran embolic que ens havíem ficat, però finalment avui tenim una cosa molt encarrilada. Aquest any el musical intentarà realment que una gran part del Vallès el pugui reconèixer com un musical propi. És a dir, una cosa que ha sortit d'una iniciativa local, d'un poble petit com Montornès, que pugui tenir un horitzó molt més ampli. Una remansada amb noves escenes, noves cançons, noves sorpreses. Ens ho explica en Toni. Ja comença la remansada 2016 i aquest any volem liar-la de veritat. Volem fer un gran espectacle, com l'any passat, però més. Necessitem gent nova, necessitem gent amb moltes ganes, que vulguin passar-s'ho bé, que vulguin descobrir el plaer i la diversió que suposa estar en un escenari, de conèixer gent, de relacionar-se, de jugar a ser una altra persona que no som realment. Aquest any apostarem fort per nova escenografia, apostarem fort per nous vestuaris, per millores musicals, per millores vocals, algun canvi en el repartiment que ens farà poder arribar encara més lluny que l'any passat. Això és un projecte que va a llarga durada. La remansada és una cosa que durarà per molts anys. Ara estem fent la base, una base sòlida on poder fer un espectacle que creixi fins a més enllà d'on podem imaginar-nos. Us esperem a tots, volem que vingueu, cada dimarts i cada dijous estarem al teatre d'aquí de Montornès del Vallès i sempre sereu benvinguts. Remansada ja comença. Senyor alcalde, què suposa per a Montornès un fet cultural de les característiques de la remansada? Bueno, des de que ens van venir a presentar el grup de Xavier Bertran, la Guida, la Montse, el projecte, van tenir clar que per la qualitat del text, per la implicació històrica que tenia, per la projecció de fer un musical, per la dimensió que prenia en quant a implicar el màxim d'entitats i de persones, aquest era un gran projecte importantíssim per Montornès. Per això ens vam volcar d'impulsar-ho des del principi i en el desenvolupament d'aquestes 2 edicions s'ha demostrat que és així. Per tant, jo crec que és el gran esdeveniment cultural de Montornès, que ja ho és des del començament, però si ens volem anar fent créixer i implicant cada vegada més persones i complementant aquell cap de setmana de més esdeveniments de la Fira Medieval, cada vegada anirà a més. Per tant, jo estic segur que ara és molt important i d'aquí 5 o 10 anys serà una referència cultural a tota Catalunya. O sigui que encara hi ets a temps. Si vols formar part de la remansada i viure aquest espectacle des de dins, envia'ns un missatge a través de les nostres pàgines a Facebook o YouTube. Perquè recorda que la remansada és teva. T'hi esperem!